Soc un professor d'universitat a qui li agrada molt donar classes i alhora m'agrada escriure i discutir, pensar, discutir, buscar els revolts de les coses, mirar d'entendre el país on visc i a això em dedico. De les amistats, generalment el que aprecio és, jo què sé, la lleialtat, diguem, la cordialitat de la relació, la disponibilitat, la possibilitat de poder parlar amb molta franquesa, una franquesa que a vegades en contextos més oberts és més difícil de sostenir, de poder-hi recórrer també, si en algun moment fa falta. A la pràctica, el benestar és dormir tota la nit. Jo sóc molt sensible amb el son i si no dormo tota la nit vol dir que hi ha alguna cosa que no funciona bé. I puc associar molt directament el benestar amb el dormir la nit sencera, no moltes hores, però com a mínim senceres. A part, dit això, el benestar per mi fonamentalment és l'estar tranquil amb mi mateix o en pau amb mi mateix, pensar que faig el que he de fer o el que em sembla que és correcte de fer. Aquesta és la sensació màxima de benestar. No té a veure ni amb la confortabilitat o amb la riquesa, amb situacions particulars, és més aviat un estar bé amb mi mateix. Jo sóc més de les arts musicals, m'emociona més arts, peces musicals, però des del punt de vista de les arts plàstiques visuals em pot, no sé, em costa dir-ho, la pintura romànica m'agrada molt, m'emociona especialment, em sembla d'una rotunditat enorme, sense barroquismes, molt directa. Em pot agradar també expressions abstractes que m'impacten, jo què sé, penso algunes obres que he pogut veure d'Emplença a Chicago, aquelles fonts amb les cares que s'hi projecten. Ostres, té una força, a la plaça del Millennium em sembla que es diu, té una força especialment gran, no? No sé si és emoció ben bé el que produeix, produeix sobretot, potser a vegades el que necessito més que no pas una pura, bellesa estètica o plàstica, és també alguna provocació intel·lectual que vagi associada a aquesta obra d'art. No recordo cap ídol en particular, segurament era massa jove per tenir ídols polítics com havien tingut més que generacions, només que hagués tingut 5 o 6 anys més, segurament hauria seguit més de prop des dels Beatles o el Che Guevara, per dir-ho així. Jo vaig arribar una mica tard per aquestes coses. En el camp de la música m'agradava el Bob Dylan, era la meva referència musical, allò de tenir tots els discos del Dylan. En el camp polític recordo haver seguit molt de prop el Martin Luther King i haver llegit els seus llibres. Naturalment també hi havia els del país, alguna gent del país, alguns poetes, alguns cantants del país que podien interessar-me, però vaja, ídols pròpiament, allò de tenir un pòster a l'habitació no recordo haver-ne tingut cap. La primera que em ve al cap és el Festín de Babette, per exemple, una pel·lícula fantàstica, i que segurament em va interessar molt també per qüestions professionals, com a persona que s'havia dedicat alguns temps, algunes èpoques, a la sociologia de la religió, i a més una pel·lícula molt interessant, però
però segurament en podríem trobar d'altres també, però vaja, no, aquesta, va. La democràcia, doncs, és un sistema de regles que ens permet organitzar-nos amb la màxima, comptant al màxim amb la voluntat dels individus. Ja sé que això no és una definició clàssica, però ara per fer una definició clàssica no tindria cap gràcia. Vull dir que la democràcia exigeix, intenta modular el que és la voluntat individual amb l'interès col·lectiu. És una mena de joc que intenta buscar aquest equilibri amb unes certes dificultats, però que de moment, que sapiguem, és el que ho aconsegueix d'una manera més avançada. A mi, pel segle XXI, diríem, de destacable, a mi m'agrada poc parlar de valors, perquè em sembla que és una manera retòrica i confusa de referir-nos a les coses. M'agrada més o parlar de virtuts com a pràctiques, i si no, m'agrada fer servir més la paraula clàssica, que era la dels ideals, no? Quins ideals, en el sentit d'expressió de desitjos, no? Assumits individualment, no com a valors col·lectius, que això és una cosa que entenc menys. Com a virtuts desitjables pel segle XXI, segurament ens convindria exercitar-nos en la paciència i la sobrietat. Com a ideals, els de sempre, els de la pau, la concòrdia, els de la llibertat, perquè malgrat tot segurament és el que encara es conculca més. Una olla de grills, un poti-poti, tothom és catalanista, aquí des del PP fins al qui vulguis, tothom s'apunta al carro del catalanisme, per tant, quan un concepte ho conté tot, deixa de tenir qualsevol sentit. A vegades penso què deu voler dir pels bascos ser basquista o pels quebequesos ser quebequista, ja es veu que és una paraula confusa que només ha tingut un cert sentit aquí quan s'ha volgut distingir entre els nacionalistes i els que no eren nacionalistes però no volien deixar de ser del país, i per tant el catalanisme tenia un perfil, per dir-ho així, com més difús, més ambigu, més carregat d'ambigüitat. És a dir, que té sentit en un context polític i per a algunes situacions molt concretes, però per ser catalanista no sé exactament què deu voler dir si no hi afegim alguna cosa. Si no hi posem algun detall més, no és res en particular.